Molt bona nit, els saludem un divendres més des del programa del Club Natació Banyoles, programa previ a l'assemblea anual de socis del club que tindrà lloc el proper dijous 24 de febrer. És per això que aquesta setmana parlarem una estona amb el president del que ha de donar de si aquesta assemblea i sobretot tenint en compte que serà l'última d'Albert Comas com a precisament president del club, ja que passa el relleu. Parlarem, doncs, tant de l'assemblea com del mandat que acaba d'Albert Comas al capdavant del club. Serà un bon moment per fer balanç d'aquests anys a la presidència. Això serà, però d'aquí una estoneta. Abans hem de repassar l'actualitat esportiva dels últims 7 dies, que ha estat intensa. Els més petits de la secció de waterpolo, els benjamins, van obrir la jornada de partits dissabte passat amb la segona trobada provincial que es va celebrar al club i en què hi van participar el Club Natació Olot, el Club Waterpolo Figueres i el Club Waterpolo Anglès. Tots ells van poder gaudir d'una competició de caire lúdic on el més important era aprendre i divertir-se. També dissabte l'equip cadet va rebre un sempre competitiu Club Waterpolo Sant Adrià. El partit va ser dominat pels nostres en tot moment i la victòria per 16-9 els permet mantenir el liderat del grup. Ja diumenge i tancant la jornada, els juvenils es van desplaçar a la piscina de l'agrupació esportiva Santa Eulàlia. L'inici de l'enfrontament va ser complicat i amb desavantatge al marcador. A partir de llavors, l'equip va anar millorant i fins i tot es va arribar a posar 3 gols per davant. Tot i així, no va acabar de controlar la situació i va haver de marcar un gol al darrer minut per aconseguir un empat a 12, que també l'ajuda a mantenir-se al capdavant de la classificació. La selecció catalana júnior i infantil amb els nedadors del club La Glenrit i Aina Fernández va guanyar el Campionat d'Espanya per comunitats autònomes celebrat de l'11 al 13 de febrer a Palma de Mallorca. Catalunya es va imposar en categoria femenina per davant de Madrid i Andalusia i va ser segona en categoria masculina per darrere d'Andalusia i per davant de Madrid. En el global, els catalans van quedar en primera posició per davant de madrilenys i andalusos. Individualment, Rit i Fernández van fer un molt bon paper. En aquest cas, La Glenrit va ser 18è en 200 metres esquena amb un temps de 2:15:80 i tercer als 200 metres estils amb un registre de 2 minuts 10 segons i 6 centèsimes. Per la seva part, Aina Fernández va ser tercera als 100 metres braça amb un temps d'1:13:42, primera en 200 metres braça amb un crono de 2:35:37 i setena als 400 metres lliures amb un registre de 4 minuts 28 segons i 52 centèsimes. Precisament Aina Fernández, nedadora del Club Natació Banyoles, ha estat seleccionada per la Federació Espanyola de Natació per participar a la concentració de l'equip estatal júnior que tindrà lloc del 27 de febrer al 8 de març al Centre d'Alt Rendiment de Sierra Nevada, a Granada. Fernández, nascuda l'any 2006, ja havia estat cridada diverses vegades anteriorment per l'equip espanyol. La secció d'atletisme del club va participar el cap de setmana passat en fins a 3 competicions diferents, totes elles a Sabadell. Es tracta del Campionat de Catalunya de relleus, el control sub-16 i sub-18 en pista coberta i el Campionat de Catalunya de proves combinades sub-18. Repassem-ne tot seguit els resultats. Comencem pel Campionat de Catalunya de relleus, en categoria sub-16. A la prova dels 4x300 metres masculins, l'equip del club va ser 31è, estava format per Adrià Estevez, Jan Hidalgo, Arnau Serra i Ot Octavio. El seu temps, 3 minuts 28 segons 18 centèsimes. Pel que fa als 4x300 metres femenins, 33a posició de l'equip d'Aina Ávila, Bruna Prats, Berta Mariscot i Judit Massanes amb un temps de 3:31:37. En categoria sub-18, a la prova dels 4x400 metres masculins, 15a posició per Arnau Badosa, Elm Planes, Lluc Vila i Unai Llona amb un temps de 3 minuts 57 segons i 74 centèsimes. Passem ara al control sub-16 i sub-18, on Jan Hidalgo va acreditar un temps de 2:07:88 en 600 metres llisos. La participació d'Aina Sallent va ser una mica més àmplia. Va participar als 60 metres llisos amb un temps de 10 segons i 26 centèsimes, en salt de llargada amb un millor registre de 3,05 metres i en llançament de pes amb un millor tir de 5,97 metres. Per la seva banda, Estel Rigall va aturar el crono en 10 segons i 40
40 centèsimes als 60 metres llisos. Judit Massanes va córrer els 300 metres llisos amb un temps de 47 segons i 19 centèsimes als 60 metres tanques amb un registre d'11 segons i 55 centèsimes i va fer un salt de llargada de 4,29 metres. Bruna Prats va aturar el crono en 55,92 als 300 metres llisos, va participar en salt de llargada amb un intent de 3,59 metres i va participar també en llançament de pes amb un millor intent de 5,96 metres. Laia Boira va participar als 300 metres llisos amb un temps final de 55 segons i 16 centèsimes i als 1.000 metres llisos amb un crono de 4,07,81. Aina Ávila, per la seva banda, va acreditar 2 minuts justos i 18 centèsimes en 600 metres llisos, 3,35,26 en 1.000 metres llisos i 11 segons i 36 centèsimes en els 60 metres tanques. Gina Fajula va acreditar 2,23,17 en 600 metres llisos i Lluc Vila va parar el crono en 1 minut i 7 centèsimes en els 400 metres llisos. Per la seva banda, Arnau Badosa va participar als 60 metres llisos, on va aturar el cronòmetre en 7 segons i 59 centèsimes. Unai Llona, per la seva banda, va participar als 1.500 metres lliures amb un temps de 5 minuts, 5 segons i 35 centèsimes i als 60 metres tanques, on va establir un temps de 12 segons i 26 centèsimes. Acabem aquest llarg repàs amb el Campionat de Catalunya de proves combinades sub-18. Arnau Badosa va ser novè amb 3.714 punts, rècord del Club Natació Banyoles. El seu registre, 7 segons 46 centèsimes en 60 metres llisos, 5,43 metres en salt de llargada, 10,53 metres en pes, 1,51 metres en salt d'alçada, 9 segons i 43 centèsimes en 60 metres tanques, establint rècord del club, 2,90 metres en salt de perxa i 3,0454 en 1.000 metres llisos. Per la seva banda, Elm Planes va ser 11è, amb 3.301 punts. Va acreditar 7 segons i 97 centèsimes en 60 metres llisos, 5,53 metres en salt de llargada, 8,74 metres en llançament de pes, 1,60 metres en salt d'alçada, 11 segons i 1 centèsima en 60 metres tanques, 2,60 metres en salt de perxa i 2,52,27 en 1.000 metres llisos. Molt bé, doncs avui ens toca mirar ja cap a aquesta assemblea anual de socis que tindrà lloc el proper dijous, dia 24, una assemblea que ja de per si és una data assenyalada al club, però que aquest any, a més, serà l'última de l'Albert Comas com a president, que passa el relleu en el càrrec. Per tant, avui parlarem de les dues coses, del que ha de ser aquesta assemblea, dels punts que s'hi portaran a aprovació i també farem una mica de balanç del mandat de l'Albert Comas al capdavant del club. Ja ens acompanya aquí a la zona de bany de les instal·lacions del club. Albert, gràcies i benvingut com sempre. Gràcies a vosaltres, bon dia. Bé, primer de tot, i abans de passar a fer balanços i a mirar cap enrere, parlem estrictament de l'assemblea, com es presenta aquesta assemblea d'aquest any i una mica quins seran els punts que s'hi portarà a aprovació. Bé, l'assemblea és com cada any, vull dir, no té cap, fet diferencial. Sí que el diferencial és que aquest any serà presencial. L'any passat la vam fer online i bé, va anar molt bé, no havíem tingut mai tanta gent, de tota manera creiem que és millor poder-ho fer presencial i sí que hem habilitat un espai per a la gent que no pugui venir o el que sigui, que ho pugui veure a través de la plataforma Zoom, per tant s'hauran d'inscriure i podran veure l'assemblea, sí que no tindran dret a vot com la gent que està presencial, però sí que podran d'alguna manera veure el desenvolupament de l'assemblea i veure tot el que es vota, tot el que es tracta, que això crec que és una novetat i farà que molta gent que potser li fa mandra venir cap aquí pugui seguir l'assemblea del club des de casa. De fet, heu mantingut aquest canvi que vau fer relativament poc, que és traslladar l'assemblea d'un festiu, d'un cap de setmana, a un dia laborable entre setmana. Sí, ens trobàvem que al fer-ho cap de setmana l'assistència era molt baixa i ens va semblar que potser fer-ho així entre setmana a la gent li era més fàcil.
El dijous crec que és un dia que és bastant apte per tothom i bé, jo espero que aquest any hi hagi molta assistència tant presencial com gent que ho pugui veure a través de la plataforma Zoom, per tant a veure com va. Molt bé. Com sempre, suposo que s'hi portaran a aprovació els comptes de l'entitat, quotes de socis. Això quina és la proposta d'aquest any? Sí, bé, això és com cada any, es comença fent la lectura de l'acte de l'any anterior, que s'ha d'aprovar, llavors es fa una mica de repàs de com va anar l'any esportivament i socialment, després es fa ratificació dels càrrecs, es fa l'aprovació, la liquidació del pressupost del 2021 i es presenten els comptes anuals, el compte de resultats i el balanç de l'entitat. Llavors es passen a llegir les propostes que han fet els socis, s'aprova el pressupost pel 2022 i també com a novetat aquest any s'aprovarà l'estalvi fiscal de la quota, que aquesta és una novetat, el fet de ser entitat d'utilitat pública, crec que potser és un dels punts més importants que hi haurà. Que això permetrà que la gent que paga la quota, el titular que paga la quota, una part d'aquesta se la podrà desgravar a la declaració de renda. En quant a aquesta quota, canviarà respecte al 2021? Quina és la proposta que porteu des de la Junta? Bé, la proposta que hi haurà, més o menys, és una puja d'un 5%. No ens agrada, evidentment, haver de pujar les quotes, però aquest any no hi ha hagut manera de salvar la situació. Tot i així, amb aquesta puja fem un esforç importantíssim, m'agradaria que la gent ho entengués. Donaré unes petites dades per fer-nos una idea. El cost energètic que tindrem aquest any 2022 és brutal. El que està passant no havia passat mai en la història. Suposo que la gent ho entendrà perfectament perquè s'hi troba en el consum, per exemple, de la llar i així. Però nosaltres, perquè es feu una idea, per exemple, el gas, que en aquest any 2021 haurem gastat 60.000 euros en tot l'any, segurament en els preus que hi ha ara acabarem gastant gairebé 180.000 a l'any 2022. Per tant, és un augment de 120.000 euros. Amb la puja que fem d'aquest 5%, representa ingressar de més 60.000. Per tant, no cobrim ni el 50% de l'augment del cost energètic. Hem de fer entre tots un esforç molt important, intentarem ajustar moltíssim les partides i a veure com seguir el pressupost diria com fem sempre i intentar tirar endavant com puguem, però es presenta econòmicament un exercici molt i molt difícil, sobretot pel tema del cost de l'energia. Això, en quant al que dèiem de les quotes, pel que fa al pressupost, evidentment el detallareu a l'assemblea i ara tampoc no entrarem en molts detalls, però serà gaire diferent el pressupost del club d'aquest 2022 també respecte al del 2021? No, el que sí que serà important sobretot és el factor aquest que comentava, el cost energètic pujarà entre llum i entre gas i electricitat moltíssim, però també tenim esperança que altres partides d'ingressos que teníem pràcticament zero, com eren les estades d'esportistes, aquí jo crec que ens donaran un cop de mà a equilibrar una mica aquesta desfàcia que tenim amb el cost energètic. Ja hem començat a tenir alguna estada, en principi la previsió que tenim fins a Setmana Santa és bona i preveiem que al llarg de l'any es recuperarà bastant els ingressos que teníem a través d'aquestes estades d'esportistes i això ens pot ajudar una mica a pal·liar tot el dèficit que tindrem del cost energètic. La resta de partides més o menys segueix tot la mateixa tònica. Com dèiem, serà la teva darrera assemblea com a president. Acabes aquí el teu mandat, decideixes passar al relleu. Abans de fer balanç, explica'ns una mica aquesta decisió, que més o menys la podem intuir perquè sempre has deixat molt clar que estaves a favor que els mandats fossin reduïts i que es pogués passar al relleu. Sí, jo ja, quan va haver les eleccions ara, ja amb els companys de Junta ja els vaig dir que la meva intenció era fer més o menys mig mandat i deixar donar pas a qualsevol altre company que volgués agafar el relleu de la Junta. Jo ara pràcticament portaré 15 anys a la Junta, en diferents càrrecs, tresorer, després vicepresident i ara portava els últims 6 anys de president. Sempre he pensat que en les entitats per créixer hi ha d'haver relleu
i per tant crec que és molt important. Ara no només plego jo a la Junta, plegaran altres companys per diferents circumstàncies, gent que porta molts anys, gent per circumstàncies personals i professionals. Entrarà gent nova, venen uns anys que són importantíssims, que el 2025 tindrem el centenari i convé molta energia, molta empenta, i jo crec que la Junta que quedarà de l'Assemblea tindrà tota aquesta energia, tota aquesta força i aquesta empenta per portar-nos fins al centenari a tope, no? I de fet és això, jo no estic ni cansat, he disfrutat cada dia fins l'últim dia i seguiré disfrutant, i toca fer un pas al costat i ser un soci més, un esportista més, un voluntari més per tot el que faci falta, i super orgullós i content de tothom. Molt bé. Fes-nos una mica de balanç d'aquesta etapa com a president. Com la valores? Bé, jo sempre he intentat defugir una mica de personalismes, O sigui, jo crec que el club, el gran actiu que té el club és tota aquesta gent que treballa desinteressadament amb molt d'interès. A la Junta som 14 persones, però és que a més després hi ha una Junta a cada secció, per tant vol dir que pràcticament estem entre 50 i 60 persones treballant per l'esport de forma altruista, i aquesta és la gran força del club. El president fa la seva feina, però el vocal de manteniment fa la seva, els voluntaris que gràcies a ells puguem desenvolupar totes les competicions fan la seva, i entre tots és la força. Jo estic contentíssim, sobretot dels treballadors del club. Hem passat un moment molt dur, sobretot amb el tema de la pandèmia, amb el soci, amb els voluntaris. Aquesta és la gran força que té el Club Natació Banyoles, i per tant jo crec que estic honrat d'haver estat aquests 6 anys president, d'haver estat aquests 15 anys a la Junta, i convido tothom que tingui interès per l'esport, que estimi Banyoles i que estimi la comarca i el club, a formar-ne part, evidentment, i a disfrutar-ho moltíssim, com ho he fet jo, ho he disfrutat moltíssim, i crec que tot el que s'ha aconseguit és la suma de l'esforç de tots plegats. Ara t'anava a dir, no ha sigut un mandat fàcil, amb la pandèmia pel mig, amb els problemes que això ha comportat, tancaments, no tancaments, mesures, pèrdues d'ingressos. Ha sigut un mandat complicat. Sí, ha sigut un mandat complicat. Al principi del mandat, amb el tema de la situació política a Catalunya, també va ser bastant complicat, ara amb la pandèmia. Però bé, els esportistes del que es tracta és d'encaixar els reptes i sortir més fort, no? Jo crec que de la pandèmia el Club Natació Banyoles n'ha sortit més fort, el personal n'ha sortit més unit, per tant jo crec que al final podem estar molt i molt contents, no? Jo crec que hem crescut tots, i la pandèmia l'hem superat entre tots, entre els socis. Crec que sempre hem estat molt sincers, molt transparents amb tot amb les mesures, amb tot el que es podia fer, i l'esforç sobretot del personal del club ha estat increïble, donant suport en tots moments, sobretot el moment més difícil va ser els ERTOs, quan hi va haver el tancament. Aquí tinc que dir que moltíssimes gràcies al personal del club, i m'agradaria que tots els gairebé 10.000 socis que tinguem sapiguessin el que tenim aquí, que de veritat que és or. Molt bé, i acabo, Albert. Abans deies que vols defugir de personalismes, però sí que per acabar, ja més enllà de la teva persona, del mandat en general, de què és el que n'estàs més orgullós, més satisfet, o què en destacaries? A nivell esportiu, les seccions han seguit funcionant. Aquests últims anys, algunes d'elles fins i tot han aconseguit els millors resultats de la seva història. A nivell d'instal·lacions, hem acabat la reordenació de la part nord. A nivell social, el club s'ha implicat en projectes europeus que també li han donat un valor afegit com a entitat. Què en destacaries d'aquest mandat, o què és del que n'estàs més orgullós? De tot el que acabes de dir, pràcticament, vull dir, ja ve des de quan, primer de tot, deixa'm, ja que és l'última entrevista, agrair a l'Àngel Dutres que jo vaig començar a formar part de la Junta gràcies a que ell em va convidar a entrar-hi. Per tant, bé, jo considero ja tot el que s'ha fet aquests anys ja parteix d'aquí, no? D'alguna manera, per tant, va ser molt important cobrir la piscina,
que això es va fer amb el mandat de l'Àngel. Ha estat molt important totes les obres de la zona nord, crec que hem dignificat moltíssim aquesta zona i encara hi ha camí per recórrer i per fer. Els projectes europeus també. Estic sobretot molt orgullós dels esportistes. Tenim pràcticament 700 llicències d'esportistes federats amb esports que no són mediàtics, que són molt d'usos, que entrenar costa moltíssim i, per tant, jo crec que potser em quedaria amb això, no? Doncs amb aquests més de 700 esportistes federats i amb els voluntaris del club. Jo crec que aquesta és la gran força, no? I també hem aconseguit en tots aquests anys tenir sobretot un nivell d'entrenadors que tots són entrenadors d'aquí, que han crescut aquí i això és un orgull per tots, no? Molt bé, Albert, doncs tu deies que havies de ser agraït amb l'Àngel Dutres. Per la nostra part, doncs, també aprofitem aquesta última entrevista també per agrair-te el tracte i la disponibilitat que sempre ha sigut absoluta amb la televisió i, per tant, doncs, ha estat un plaer compartir tots aquests anys i tantes hores d'entrevistes. Gràcies. El plaer és mutu. Estic molt agraït a Televisió de Banyoles pel seguiment que feu cada setmana del club. Per nosaltres és importantíssim, per les famílies també, perquè moltes vegades s'assabenten de coses gràcies a les vostres notícies i a seguir igual així i si podem créixer millor encara. I tant que sí, seguirem i ens anirem trobant pel club, Albert. I tant que sí. Gràcies. Molt bé, doncs ja ho veuen, aquest proper dijous, 24 de febrer, última assemblea de l'Albert Comas com a soci. Hem parlat de l'assemblea en si, però, evidentment, havíem de fer balanç d'aquest mandat en què, com han vist, hi han hagut canvis al club a nivell social, a nivell d'instal·lacions, també èxits esportius i, per tant, doncs, un bon còctel del que sentir-se orgullós d'aquest darrer mandat al Club Natació Banyoles. Com ja és habitual, abans d'acomiadar-nos hem de saber quines són les cites esportives del cap de setmana en presència dels esportistes del club. Bona part de l'activitat d'aquest cap de setmana amb representació d'esportistes del club es concentra el dissabte. En atletisme tindrem el Campionat de Catalunya per la categoria sub-18 en pista coberta a Sabadell, que continua focalitzant setmana rere setmana l'actualitat de l'atletisme. Amb natació tenim dues cites aquest dissabte i totes dues a Banyoles. La més destacada, el 35è Trofeu Josep Tresserras, que en aquesta ocasió torna després de l'aturada per la pandèmia. Això sí, sense públic i podent-se seguir per YouTube. En natació també Banyoles acollirà la 5a jornada de la Lliga de Natació pels benjamins i la tercera per als prebenjamins. Tindrem també aquest dissabte una cita amb el waterpolo. El protagonista serà l'equip absolut, que jugarà a partir de les 4 de la tarda a Barcelona a la piscina del Club Esportiu Mediterrani B. En rem es disputa aquest cap de setmana el Campionat d'Espanya de llarga distància a Galícia, concretament a la localitat de Castrelo de Miño. Es tracta d'una prova que durarà tot el cap de setmana, que per tant també trobem en les activitats del diumenge. A banda d'aquesta cita amb el rem, el diumenge tindrem també cita per als esportistes de la secció de triatló, que es desplaçaran fins a Pineda de Mar per participar al 6è Tri-Relay de duatló. Bé, i ara sí, ja només toca acomiadar-nos recordant-los que el proper programa, el proper divendres, els portarem les millors imatges i el que hagi donat de si la 35a edició del Memorial Josep Tresserras de natació, que es nedarà aquest cap de setmana al Club Natació Banyoles. Això serà, però, d'aquí a 7 dies. Mentrestant, que tinguin bon cap de setmana. Els esperem divendres que ve. Que vagi bé.